Tu no fas servir xampú per rentar-te els cabells? No, jo només faig servir sabó de les mans. Per rentar-te el cap? Ara entenc per què tens els cabells tan secs i aspres, pobre Ken. Ja els tenia així quan vaig néixer. En canvi, els teus cabells, Junosuke, són suaus. Quina mena de xampú fas servir? Un dels normals. M'he passat molts anys estudiant la desaparició dels elements i per fi he arribat a una conclusió. El projecte de recuperació arribarà al límit i ja no ens podrà salvar. Què vols dir amb això? La recuperació d'elements ha anat relativament bé fins ara, això és una realitat, però per algun motiu desconegut no en podem aturar la desaparició. Per què? És ben sabut que molts dels nostres estudiants fan vida a la residència i, per tant, la visita dels pares és una bona oportunitat perquè vegin quina vida fan els seus fills a l'escola dia a dia. A mi em sembla que la directora és massa permissiva amb la senyoreta. Subdirectora, Eh? puc ajudar-la? Senyoreta Mawa, és d'una importància vital que li parli de la visita dels pares que s'acosta. Sí. Però què dius? No tinc cap relació amb aquell cavernícola! No cal que te n'avergonyeixis, dona. A mi em va fer prou bona impressió el dia que el vas portar. Però quantes vegades t'ho he de dir, mare? He estat parlant amb el pare i tots dos pensem que aquest noi seria molt feliç aquí al poble. Us podríeu casar i venir a viure aquí. Què? Però quines bestieses que dius, ni parlant! No diguis això. Quan fas una cosa per força, no t'ho passes bé i sempre l'acabes avorrint. Vull que facis només les coses que t'agradin i que disfrutis amb el que fas. En tinc prou amb això. I ara vés-te'n a dormir, que ja sé que demà tens un partit molt important. Pipi, Oli, sóc molt famós aquí. Sóc la dona més forta de l'escola. Sóc la monitora del menjador. Tothom s'ha d'acabar el plat. Entesos? Vejam, ho heu entès o no ho heu entès, nois? Sí! Ja podeu menjar. D'acord, bon profit! Això mateix. Ho has sentit? Per ser una bona bruixa hauràs de superar una sèrie de proves. A partir d'ara seràs una aprenenta de bruixa. Estàs obligada a complir totes les normes del món de les bruixes. Bé, em sembla perfecte. Ja ho veig. N'havia sentit el rumor, però ara veig que era veritat. I també he pogut comprovar que tens força habilitat per lluitar. Ets un caça-recompenses? Sóc un pirata. Un pirata? Ha, I vas tot sol? Sí, encara no tinc companys, però aviat en trobaré. Escolta, a mi m'agradaria saber si és veritat tot allò que posava als diaris. Tots els que hi sortien són famosos i tenen recompenses altíssimes. Però si això no és el braçalet del capità John per marcar el tresor? Tu ho has dit. Ostres, confessa-ho! Però d'on l'has tret, Baggy? Bé. Al capdavall, ella és la... Ah, comissari Matsumoto! Els inspectors del departament també l'han vingut a veure. En Takagi, en Shiratori i la Sato se n'acaben d'anar tot just ara fa un moment. Oh, així ells també l'han vingut a veure? Sí, tots han aprofitat el descans per venir-lo a veure. Una cicatriu a l'espatlla? No pot ser. Ah, hola, Midori, sóc jo. Vaja, l'inspector que s'interessa més pels casos que per la dona. Es pot saber què vols ara? Què et passa? Que has begut, potser? Em pots donar un bon motiu per no veure, tros d'idiota? Un nen tan simpàtic i tan bon minyó com tu, que li agrada tant a nanet i polit? Què són, doncs, aquestes taques marrons als calçotets? Aquests són els calçotets que et canvies 3 vegades al dia? Ai, què em fas? Si sempre et dic que te'ls canvis i no te'ls canvies mai. Ja m'heu sentit, no podeu embrutar la roba. Si embruteu una sola peça... Què ens passarà? Ai! Ja ho sabeu què us passarà, oi? Ets una companya d'en Regald? Ja m'està bé que pensis que ho sóc. Sóc la Gan Hogans número 2. La Dominic, la Ciclop. Has estat tu qui ha fet això? Sí, i tant. Només m'he limitat a llançar totes aquestes desferres de la mateixa manera que les persones fan amb les coses que ja els han fet servei.
Podem dir-ne fer dissabte. Què? T'has quedat més tranquil?